Hola, soc Eva, mare d'una alumna de segon de primària. En l'escola pública tots comptem. Xiquets, pares, mestres, tots tenim dret a opinar, a millorar, a proposar idees noves per a fer una escola millor. En els darrers anys han anat disminuint les ajudes per part de l'administració. Hem vist com s'ha retallat el menjador, beques, monollibre. Ens preocupa el futur dels nostres fills. 8. Esperar por un día a favor. No hay nada que ya no sepa. Despejada